El deute públic extern, que és com complicat, no? Però seria el que devem als països estrangers o als organismes internacionals, és el 18%. Si féssim la mitjana, podríem dir que en total, o sigui, si fa no fa, com el deute total. Segueix sent el problema el deute extern privat. El deute extern dels bancs i les empreses és el que és un problema. A qui deuen aquests diners? Bàsicament a bancs alemanys i a bancs francesos. Llavors, a partir d'aquí podem començar a entendre les preocupacions de la Merkel i el Sarkozy, que venen com a cobradors del frac a dir-li a l'estat espanyol que han de fer retallades, que han d'aplicar certes mesures per tal de sanejar l'economia pública. Però si el problema no és el deute públic, per què són aquests? O sigui, per què és l'Estat qui ha de sanejar l'economia? Doncs perquè l'Estat espanyol, al llarg d'aquests darrers anys, com hem anat veient, ha anat ajudant, facilitant la vida als bancs, que són els qui deuen els diners. Es calcula que s'ha avalat amb uns 60.000 milions d'euros als bancs, a part dels préstecs via FROB o les capitalitzacions que s'han anat fent al llarg d'aquest temps. És a dir, en total es calcula que l'Estat espanyol ha donat, cedit, el que sigui, 100.000 milions d'euros als bancs espanyols. Per això s'entén que llavors vinguin des de fora els cobradors del frac i diguin a l'Estat espanyol heu de sanejar l'economia, perquè en el fons, què passa si els bancs no poden pagar? Que qui haurà de pagar és l'Estat espanyol, serà el govern central qui serà qui haurà de pagar aquest deute. I aquí és on hi ha llavors el problema i per això es converteix en greu el tema del deute espanyol. Hi ha la paradoxa també local de l'Estat espanyol, al fil del que deia l'Eulàlia, de que també els números de la crisi també sonen a trileros i a tafures, no? És a dir, tu t'agafes els números de la crisi i la gran banca espanyola, des que va implosionar la crisi, doncs ha guanyat a 31 de desembre de 2010, és a dir, falta sumar el 31 de desembre aquest exercici, que tornen a guanyar doncs 66.000 milions d'euros. No? L'any passat, les 35 empreses de l'IBEX 35 van guanyar 47.000 milions d'euros nets, és a dir, totes dues sumades, no? Dupliquen les pitjors retallades antisocials des del final de la dictadura, consumades també a plena llum del dia en un cop d'estat incruent en termes militars i polítics, però que es consuma en una crònica parlamentària que dura 120 segons, que és aquell fatídic 10 de maig on en 120 segons el senyor Rodríguez Zapatero desgrana les 9 mesures més antisocials de final de dictadura. Suposo que 24, 48 o 72 hores abans de tenir tres telèfons vermells, que és la senyora Herr Merkel, no? El senyor Obama i els camarades xinesos, que com sabeu tenen bona part de la deute. Jo crec que estem en una situació, diguem-ne, no de crisi econòmica només, sinó és una situació una mica més estructural, de canvi d'època, no? De canvi molt de fons de la realitat social, econòmica i política. D'alguna manera el que es nota més ara, jo diria, és el desajust creixent entre una estructura política pensada per una altra època i que avui respon molt poc a les necessitats i als problemes actuals. El llibre del Xavi, Com canviar el món amb els teus diners, té un títol atractiu, però que planteja una pregunta que té una resposta fotuda, i és que diu, segurament no podem. Segurament amb els nostres diners només no podem canviar el món, però sí que és important, i això és el que mira d'argumentar de manera pedagògica el llibre, entendre que l'ús que fem dels nostres diners és una peça important per contribuir en aquest canvi. La qüestió de la crisi, el context de la crisi, hi han sortit també en les altres intervencions, 45% d'atur juvenil, més de 5 milions de parats, més de 150 desnonaments diaris, diem l'escenari crec que és suficient com perquè es desperti aquest punt d'indignació o de dir ja n'hi ha prou de tota la generació que s'ha trobat, que tenia davant una sèrie d'expectatives que se li han estroncat i han dit aquí o fem alguna cosa o no tenim futur. No?